un petó a Norma. Les 12 de la nit i 3 minuts. No us creureu el que acaba de passar, però quan estàs en directe passen aquestes coses. Fa un moment estàvem parlant amb el Carlos Quílez del cas de la Guàrdia Urbana. Fa 5 minuts que ha marxat del plató i hi ha una novetat. Carlos Quílez, si us plau, entra de nou. No es va acabar marxant. Perquè... què ha passat? Seu un moment. Sí. Has sortit del plató i has rebut una trucada. Sí, he rebut una trucada d'algú que ha estat veient la secció, alguna persona que estava vinculada amb el Tribunal Constitucional, una persona, un jurista del Tribunal Constitucional, que m'ha confirmat que està calenta encara la resolució, aquesta que et deia que abans d'aquesta primavera... De l'estiu, sí. Doncs ja hi ha resolució del Tribunal Constitucional en relació amb el recurs presentat per Rosa Peral i Albert López. I ha estat denegat. És a dir... El Tribunal Constitucional avala la sentència condemnatòria de Catalunya, avala la sentència ratificada del Tribunal Suprem i re-ratifica la pena de 25 anys de presó per la Rosa Peral i de 20 anys de presó per l'Albert López. I això t'ho acaben d'explicar ara això mateix, és notícia d'ara mateix? 30 segons en funció d'una conversa que hagués de mantenir de tota solvència amb una persona directíssimament vinculada amb l'estructura judicial que estava dirimint, que estava estudiant els recursos presentats per la Rosa Peral i per l'Albert López, i m'acaba de confirmar, donant-me explicacions, a més, explicant-me que el fallo del Constitucional és molt petit, és molt reduït. És a dir, pràcticament no entra a valorar, simplement diu no se ha vulnerado ningún derecho, se ratifica la sentència, etc. Per tant, no hi haurà repetició de judici i tot es quedarà. Es queda... com està, i amb aquesta sentència que dèiem nosaltres que té tants interrogants... Sí. I que es donarà per vàlida, i que el Constitucional la dona per vàlida. La dona per vàlida, llevat el que digui Estrasburg, perquè acabo de fer també una trucada, diguem-ne, fa 20 segons, i almenys el gabinet jurídic de la Rosa Peral ha decidit presentar recurs a Estrasburg, ja veurem. Cada vegada la mitja és més curta. Però encara hi ha opcions. Però hi ha aquest tràmit i l'exhauriran fins a l'últim moment. Però la dada és que durant tot el programa, o part del programa, al final t'explicava aquest detall, és a dir, hi havia una resolució pendent, no la coneixíem, i doncs algú ens ha vist i ens ha escoltat i ha tingut l'amabilitat d'avisar-me que, efectivament, acabava d'arribar, està calenta aquesta resolució de ratificació... Que és una informació que sortirà als mitjans en les pròximes hores. En les pròximes hores. Doncs gràcies, Carlos Quílez, per aquesta informació recent sortida. Fins la setmana pròxima, Carles. Esperem, més tranquils. Sí, sense tants ensurts. Vols quedar-te i parlar del Will Smith o marxes? No, he de marxar. Molt bé. Fins ara, Carles Quílez. Gràcies, Carles. Que tenim el tema del Will Smith.